meravella, els hi donem la més cordial benvinguda i els volem assabentar que d'aquí a breus moments donarem inici al concert. Il·luminació i efectes especials de Focum. La música pot ésser l'esperit, l'essència d'un poble. És un art meravellós que, marcant el curs incert de nostra vida, sempre deixa notes de ben repòs. Senyores i senyors, tinc el plaer de presentar-los l'Orquestra Internacional Meravella. Està escrit a la història de la música que les seves actuacions, com és propi d'una orquestra internacional, han tingut ressò arreu del món. L'art de la música ho pot gairebé tot. Volem, doncs, acostar-nos a ell, recordant aquella època en què els espectacles musicals foren el centre d'atenció del món. És per això que el concert-espectacle que us presentem és un seguit de temes i melodies de diferents estils i èpoques, totes elles trobades per la vareta màgica de l'èxit, que esperem faran passar-vos uns moments inoblidables. Us desitgem que tingueu una bona audició i esperant que sigueu molt feliços amb la nostra companyia, com nosaltres ho som ja amb la vostra presència. Senyores i senyors, per a tots vostès, l'Orquestra Internacional Meravella. Sota la direcció musical del mestre Eduard Font. Davant de tots vostès, l'Orquestra Internacional Meravella. Senyores i senyors, amb tots vostès, i molt, molt contents de ser aquesta tarda aquí a Reus, l'Orquestra Internacional Meravella. A la nostra orquestra és un autèntic orgull poder comptar amb un cantant de cadascuna de les províncies catalanes, que a continuació us els presentarem.
Des de l'Immortal Girona, Imma Coma de Vall. Des de la Terra Ferma, des de Lleida, Benjamí Felip. Des de la Barcelona Olímpica, David Collado. I des d'aquí, des de Reus, la Isabel del Mar. Ells quatre representen l'esperit de la millor tradició musical de Catalunya. Amics de Reus, l'Orquestra Meravella, molt contents de ser avui aquí per compartir aquesta tarda de festa, aquesta tarda de música amb tots vostès. I ho farem oferint-los el bo i millor del nostre repertori de concert. Un concert al que volem donar inici amb música catalana, concretament amb una sardana per quatre veus i orquestra que porta per títol Sota el Mas Ventós. Let's go.
volem oferir una selecció de melodies instrumentals populars franceses que ens recordaran aquells barris tan bohemis, plens de colors i creativitat de París. La Torre Eiffel, els vaixells navegant pel Sena i la seva música tan característica. Hem recreat aquest buquet de cançons amb temes tan entranyables com Sota els ponts de París, el característic Ser magnífic i el popular Migall, d'entre d'altres. Sempre intentant respectar la sonoritat d'aquella terra, amb l'acordió, la secció de violins, les flautes i flautins, els trombons i tots acompanyats per la resta de solistes de la nostra orquestra. Avui els portem, doncs, en rigorós directe i per a tots vostès un gran souvenir de les mans.
els trombons Manel Fuster i Joan Verdés, els flautins Juanjo Rocha, Jordi Martínez i tota la secció de corda de l'Orquestra Internacional Maravella. Oferir-vos a continuació una de les àries d'òpera amb més carisma popular de tots els temps. El seu autor va ser Giacomo Puccini, inspirat pel personatge d'una jove, Lauretta, que suplica al seu pare la seva benedicció per poder casar-se amb el seu estimat. Des de la seva estrena, el 1918, ha estat interpretada per les veus més famoses del panorama líric mundial. S'han pogut escoltar moltes versions d'aquesta partitura, amb veus de solista, amb duets i fins i tot amb versions per al cinema. Nosaltres volem també posar el nostre granet de sorra en aquesta partitura, aportant una nova versió d'aquesta gran peça musical. Senyores i senyors, per tots vostès, O mio bambino caro.
Continuem i ho fem amb una peça, amb una música d'una gran dificultat tècnica, les sardes. Les sardes és el nom d'una música popular, d'una música folklòrica que prové d'Hongria, però ha estat utilitzada per molts compositors clàssics com Brahms, Liszt o Strauss. La que els oferim nosaltres avui és la que va escriure Vittorio Monti l'any 1904 per piano, mandolina i violí. Nosaltres hem fet la nostra pròpia versió amb els nostres solistes, a la trompeta Joan Cozar. I al violí i a la mandolina Joan Floris. Per tots vostès, les sardes de Monti.
Floris. A la trompeta, Joan Cofar. Alguns de vostès potser recorden que en aquesta orquestra, de tant en tant, apareixen un parell de personatges que, vinguts de Mèxic, han acabat triomfant per tot el món. Sembla que finalment, després de donar molts tombs, han trobat el camí de retorn al seu país, on segurament encara els espera alguna nova aventura. Aquesta vegada, després de tornar de Cuba, cada un pel seu costat, s'han de retrobar en una hora i en un lloc concret de Guadalajara, a Mèxic, i veurem si els hi ha quedat clar o no. Anem a comprovar-ho. Comencem! Maestro, ¿todo va a punto? Ah, querido compadre, sí, aquí estamos puntuales, como siempre. Es que hoy le vamos a dar la campanada. Vamos a cantar una serenata a unas lindas muchachas. ¿Pero usted solo? No, los demás están aún al llegar. No pueden, mire, por ahí viene una de las chicas. Pero vamos a ver, ¿pero qué es este escándalo, por favor? Es que les vamos a cantar. Había quedado aquí con Frijolito. ¿Para cantar una serenata? Para cantarles una serenata a ustedes. Ah, sí, pues qué bien, ¿no? Pero parece que se demora un poquito. Le dejé mi auto nuevo para que lo fuera a aparcar y parece que no encontró. Pues bueno, pues entonces vamos a tener que esperar. Y vamos a tener que esperar como siempre. Y nos van a dar, pues la una, las dos, las tres, las cuatro, las diez nos van a dar. Y nos dieron las diez y las once, las doce, la una y las dos y las tres. Y desnudos a la noche eterna se encontró la luna. Y nos dieron las diez y las once, las doce, la una y las dos y las tres. Y desnudos a la noche eterna se encontró la luna. Muchas gracias, claro que sí. Ay, pero ya están aquí, hoy no les encontraba. Han llegado muy, muy prontito, ¿verdad? No sé qué estarían haciendo estos dos, ¿no? No estábamos haciendo nada. No, nada, nada. Bueno, bueno, por cierto, ¿ustedes han visto a Frijolito? Está acá. Aparcado. Pero, ¿qué has dicho, Frijolito? ¿Ustedes vieron ese muro que hay ahí en la entrada del...? Pues no. Yo tampoco. Esto es tuyo, Zapata. ¡Mi auto nuevo! Pero, por favor. ¡Ay, por favor! ¡Por favor, no te pongas nervioso que te va a dar un patatús! Pero, Frijolito, es que eres un desastre conduciendo. Pues sí, un desastre, porque a mí ya me quitaron 4 puntos del carnet, me pusieron una multa, pero del coche de Zapata solo ha quedado el volante y las 2 multas que me puso el radar en la autopista. ¡Ay, ay, ay! ¡Maldito radar! ¡Malditos roedores! ¡Maldito corazón! Me alegro que ahora sufras. Que llores y te humilles ante este gran dolor. La vida es la ruleta en que apostamos todos. Y a ti te había tocado lo más la de ganar. Pero hoy tu buena suerte la espalda te ha volteado. Mira, Frijolito, no vuelvas a marcar. Pero bueno.
pero perdóname, mujer, no te pongas así. Bueno. Te lo pido, por favor. No sé. Te lo ruego. Bueno. Me cansé de rogarle. Me cansé de decirle que yo sin ella de pena muero. Ya no quiso escucharme. Si sus labios se abrieron, fue para decirme, ya no te quiero. Yo sentí que mi vida se perdía en un abismo profundo y negro como mi suerte. Y si allá el olvido, mal destino calizo, el aquello salía chiste aquel tequila, me quiero llorar. ¡Bravo! Pero ¿y ahora sí? ¿Vamos a cantar la serenata ahora? Oigan, pero Zapata, después de todo lo que nos ha pasado, ¿tú crees que es momento de serenatas? Vamos a ver, es que no hay remedio, no puede ser, es que no puede ser, toma. Es que todos los hombres son iguales. ¿Todos? ¿Todos? Así son los hombres, todos son iguales. Pero qué bonito se siente cuando uno te mira, no, con una guitarra con un tapón, y cógete en boca y hazte una canción. Así son los hombres, todos son iguales. Pero qué bonito se siente cuando uno te rompe, sí, te dije que te quiero un poquito, se mete adentro y se va a estar pronto. Digan eso a los hombres, no me miren con esos ojos. Niña salerosa, besar tus labios quisiera, besar tus labios quisiera. Maravilla salerosa, y decir. Es linda y hechicera, es linda y hechicera como el canto de una rosa, como el canto de ese lunar que tienes, cielito lindo junto a la boca. Ay, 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 ay. Sí, sí, cara, canta y no llores. Porque cantando te alegres, ¿no, cielito lindo? Ay. Esperen, ya sé qué canción podemos cantar. Pues la canción del Colacao. ¡No! ¡No! Bueno, pues la que sea, pero que nuestro público nos ayude. Vamos, ¿sí? A probarlo, vamos a probarlo con ustedes. A ver, un par de cosas. Si la canción dice canta y no llores, ¿usted por qué no cantó? Bueno, y el resto no se rían. ¿Ustedes qué hacían, cantar o llorar? Entonces vamos a poner un poquito más de fuerza de corazón, ¿sí? Y cantamos todos, ¿sí? Pues dale otra vez. Ahora sí que lo tenemos bien. Claro que sí, bravo. Y vamos a cantarlo todos juntos. Tenemos el coro ensayado. Pues vamos allá todos juntos. ¡Adelante! Se alegra el cielo y lo lindo.
damos vueltas, pero siempre volvemos a nuestro querido México. Hueles a limpia rosa temprana. A verde jara fresca del río, son mil palomas tu caserío. Guadalajara, Guadalajara, hueles a pura tierra mojada. Un petit viatge cap al sud dels Estats Units, concretament a la gran ciutat de Nova Orleans, el bressol del jazz, de la música jazz. I és que a principis del segle XX i pels carrers d'aquesta emblemàtica ciutat s'escoltava una música com la que escoltaran ara mateix, amb el trepidant ritme del Dixieland i els solistes de l'Orquestra Meravella, aquesta cançó titulada Tiger Rag.
Mamma Mia és un musical. Explica les peripècies amoroses de tota una sèrie de personatges en una illa de Grècia que està basat en les cançons del grup musical ABBA. El títol del musical és una de les seves cançons més populars, Mamma Mia. Des del seu debut a Londres, aquest musical ha estat vist per més de 60 milions d'espectadors arreu del món i ha estat representat en més de 40 països dels 5 continents. ABBA va ser un grup suec de música pop. El quartet va ser format el 1972 a Estocolm, però va aconseguir la seva fama internacional el 6 d'abril del 74 amb la cançó Waterloo, que representava Suècia en el Festival d'Eurovisió. Durant la seva intervenció, els quatre membres d'ABBA portaven uns vestits tot cridaners i fins i tot el director de l'orquestra es va disfressar com Leon Bonaparte per donar més significat al tema de Waterloo. Nosaltres volem fer un tribut a aquest gran grup i en especial en aquest espectacular musical. Per tots vostès, la nostra particular versió de Mamma Mia!
canciones. Gracias por sus emociones. ¿Cómo estar sin ellas? Decidme cómo reír. ¿Cómo sentir? Si no hay canción, no se puede vivir. Por eso, gracias por dejarme los versos que hay en mí. A veces me digo, ¿por qué sucedió? ¿Quién hizo las notas? ¿Por qué las creó? ¡Qué magnífico lugar! Mas no importa quién fue, soy su fan. Por eso, gracias por dejarme cantar canciones. Gracias por sus emociones. ¿Cómo estás sin ellas? Decidme cómo reír. Sentir. Si no hay canción, no se puede vivir. Por eso, gracias por dejarme los versos que hay en ti. Por eso, gracias por dejarme los versos que hay en mí.
l'Orquestra Internacional Maravella. Música amb una peça que no pot faltar de cap de les maneres en una tarda de festa major com aquesta, en un concert com a de l'Orquestra Maravella. Ens referim a un vals jota, un vals jota per trompeta, amb els nostres solistes, el seu títol El Batallador. I els nostres solistes gairebé els tenim a punt. Una peça és una celebració en si mateixa, una festa en si mateixa i una gran música per als intèrprets que saben tocar-la. Els nostres solistes, Joan Cózar i Gerard Valls. Per tots vostès, el tradicional vals jota de festa major. Thank you.
i Josep Antoni Tomàs. I l'home que fa voltar la verra a tota velocitat, Jordi Álvarez. Que els volem oferir a continuació va ser composta pels dos integrants del duo Dinàmico i la primera versió va ser gravada per Joan Manuel Serrat. L'elecció de l'intèrpret que havia de representar l'estat espanyol al Festival d'Eurovisió va ser fruit d'una gran controvèrsia. Joan Manuel Serrat, el primer elegit, va anunciar el seu desig d'interpretar la cançó en català, però degut a la censura d'aquella època no ho va poder fer, tot i que Serrat ja l'havia gravat en diversos idiomes i l'havia promocionat per Europa. Nosaltres, amb el permís exclusiu dels seus autors, hem volgut reivindicar l'esperit d'en Serrat i volem cantar aquesta cançó tal com la va escriure originalment, íntegrament en català, donant importància a la seva senzilla lletra que ens explica el desig d'una mare per un món futur molt millor per al seu fill. Estem segurs que amb només uns compassos d'aquesta música sabran de quina cançó els parlem. Bon. Està canviant. Sí! Recordo mare quan ara sentia estar
segadors. On es balla la sardana, que és la dansa dels amors. La sardana és cant de pau i res del món no ens allunya. És color per un cel blau, és un visca Catalunya! I per a tots vostès, la puntalla! Ses conreus que des de l'Ebre als Pirineus un dia els àngels del cel es van bullir el vellor i fent ratll una sardana d'anar en puntelló i en vores va dir Nostre Senyor eixa és la dansa del vell amor i baixar per sempre la va deixar. El ressò de més d'allà li farà saber que la terra catalana és la millor que hi ha al món. Ara sí, el català. Sota la cara del sol, sota la cara.
Sentada, quin goig que fa aquesta impressionant. Tenim un bon final de concert per tota aquesta gent. Clar que sí, que ho tenim preparat. S'ho mereixen, molt bé. Clar que sí. Molt bé, doncs sí, vine Isabel, vine. Que hem de fer aquest final de concert tots plegats, necessitem la vostra col·laboració. És molt important fer, com dèiem, aquest final tots junts. A més, anem a fer aquest brindis, que us volem dedicar molt especialment al vostre ajuntament i, com no, a totes aquelles persones que fan possible aquesta, que és la vostra festa, amb la seva feina, el seu treball, el seu esforç, que n'hi ha moltíssim, i que demanaríem aquest fort aplaudiment per molts anys Reus i a tots vostès, perquè han estat un públic genial. Gràcies. Sembla que aquesta Rambla la reconeix una mica, Isabel. Una mica sí que la conec. Una ella d'aquí, Isabel del Mar! Ai, sí, clar que sí. No res, doncs una gent fantàstica. Aquesta ciutat que estimo amb bogeria i que dediquem aquesta música tan fantàstica que se la mereixen, tota l'orquestra. Gràcies, amics de Reus, gràcies. I necessito la vostra col·laboració, necessitem la vostra col·laboració. Us aixequeu les cadires, a veure, us agafeu ben fort de les mans, aixequeu els braços ben enlaire. Tothom, Reus, a veure, volem veure. Aquests braços i aquestes mans ben agafades i canteu amb nosaltres. Doncs vinga, per tots vosaltres, brindem! Vinga, Reus, estem a la festa! Brindem i les copes en l'aire aixequem. Celebrem la felicitat que avui ens aporta el bon i la joia que tots ens trobem. Ens prometem a la nostra cor eternament. Thank you.
meus, poc més podem dir, un autèntic plaer compartir aquesta tarda amb tots vostès, de Reus i de tot... de tota merda... Gent de Reus i de tota la contrada, un aplaudiment per ells, sisplau. Un aplaudiment pel nostre equip tècnic, també, que ens ajuda a que tot això sigui possible. I recordin, aquesta nit, més música i més espectacle, aquí mateix, amb la seva orquestra, Orquestra Internacional Meravella.